La Vanessa s'incorporarà a la taula, ella farà una mica la perspectiva més, més pràctica, no? Alternativa, reals, no? Perquè amb la situació que ens venen uns i altres realment, com ha dit el Carles, és per encoratjar-se i fotre el camp, però la Vanessa doncs, aquí ens va explicar doncs, algunes experiències ben interessants que hi ha arreu i amb ella acabarem, farem una petita pausa i després ens hi tornarem a posar. Gràcies. Bon dia a tothom. Aniré molt ràpid, ja us aviso. Bueno, només dic que tenim molta feina, llavors jo voldria aprofitar perquè dic, jo com que estic ara retirada d'aquestes temes, em va demanar la Clara que vingués, i llavors és una mica com fer el tip de que ja que portem l'energia per aportar-vos algun coneixement, que l'interioritzeu i que passem a l'acció. Perquè, vull dir, tot el que explica en aquest cas el Sergi és la realitat, però és que això ho hem de canviar ja. A més, trobo, vull dir, no per res, en el sentit de que la cursa hi fica les piles, com pot ser que no hi hagi algú que estigui... No pot ser, no? Perquè llavors jo penso que és un tema que, no, desconec, no? Però justament per falta de coneixement no es defensa amb prou força, això. Llavors és que no pot ser, no pot ser. Jo una mica el que faré és... Jo fins ara he portat l'Escola de Pastors de Catalunya durant tots aquests anys. Soc membre de Terra Franca, que és una entitat que treballa ara mateix des del voluntariat per afavorir l'accés a la terra. I amb l'Escola de Pastors, des de l'any 2012, estem implicats en diferents projectes europeus on el tema principal és l'accés a la terra per pagesos agroecològics, d'acord? Amb diferents entitats de tota Europa que espero avui, que us explicaré unes quantes, us ajuden a canviar el xip. Perquè veureu el que són capaces de fer, tant en aquest cas administracions públiques i sobretot la societat civil. Ja veureu, d'acord? O sigui, llavors una altra cosa que també he vist és que no valen les excuses de que aquí estem a... No, és igual, vull dir, tot, les persones som igual a tot arreu. Sí que és veritat que els factors culturals, sobretot i el nostre entorn, ens afecten, no?, en la nostra acció, no?, i ens limiten el pensament moltes vegades, no?, però justament tenim exemples que ens ajuden a inspirar-nos i a veure que clar que és possible, no? Simplement és orientar-nos bé, bàsicament, vale? Bueno, jo començo que dic, potser alguna coseta, amb alguna coseta mínim trepitjaré, potser el Carles, amb molt poquet, no? Però si em trepitjo és perquè bàsicament el que us ha explicat el Carles és conseqüència d'una cosa que passa a Europa i a tot el món, bàsicament, no? Amb el que també comentava el Carles, no? Incrementarem la població, el 2050 tenim la previsió de molta població, això vol dir molta gent, això vol dir molta terra i per tant molt aliment a fer, d'acord? Com explicava ell, és un tema de que el gran capital té l'ull posat aquí, perquè justament el que ha passat amb la terra és que se considera un bé refugi, és interessant no només perquè pot tenir un valor a nivell especulatiu, sinó perquè a la vegada, mentre tens uns diners allà guardats, pots produir a sobre, per tant, te donen un doble benefici, no? Llavors, hi ha molts diners que estan entrant aquí, però també, com deia el Carles, no tot bé de lo que seria el gran capital o les grans empreses en aquest cas. La qüestió és que som gent i necessitem terra. Per això dic que és vergonyós que en aquest cas els països no tinguin en compte això com un factor estratègic, és que no em cap al cap, no ho entenc això. Segons la Via Campesina, mentre la major part de la terra agrícola a Europa s'està reduint, aquesta s'està concentrant, ja ho sabem, d'acord? Concentració de terres. A nivell de dades, una mica perquè ho tinguem el cas de com ha canviat, no? A nivell percentual, però això vol dir moltes hectàrees, vale? L'any 2014, tot just fa dos anys, a la Unió Europea l'1% de les finques que es consideraven grans, això vol dir més de 100 hectàrees, controlaven el 20% de la terra, ara ja és el 3%, que ja són més grans de 100 hectàrees. Per nosaltres, els que som de muntanya, no és tan escandalós, ja estem acostumats a que les finques són grans, perquè són vinculades a la ramaderia, ja molt comú, altres terres són grans. Però en general, el que és la mitjana europea a nivell estatal, això són finques molt grans, d'acord? Llavors, en aquest cas, el 2016, a la Unió Europea, el 3% de les finques de més de 100 hectàrees ja controlen els 50, no es veu aquí, el 52% de la terra. Això és un mapa més bonic que acaba dient el mateix. Enteneu? En molt poc temps estan controlant la meitat de la terra. Ja. Això també seria un mapa on el que justament diu una mica com és el tant per cent d'aquesta gent que controla la terra que vindrien a ser empreses mercantils. D'acord? Llavors, en el cas d'Espanya, aquest canvi de l'any 90 al 2013 s'ha multiplicat per gairebé 3, que tampoc som els que més, de fet, en aquest sentit, i el tema també de l'ús de la terra agrícola que es fa. Hi ha terra agrícola, però no tota, si està utilitzant per a ús agrari, d'acord? Altres coses, el tema del treball vinculat a la terra. En canvi, la gran part de treball agrícola i productiu es porta a terme en petites o molt petites finques, no? on realment s'estan generant els llocs de treball, aquells que donen estabilitat, aquells que fan que el món rural estigui viu, aquells que fan que una persona es plantegi anar a viure al camp perquè hi ha vida,
aquestes són les que estan produint de veritat, d'acord? Perquè estem parlant, i el Carlos ho comentava, amb el sistema intensiu que tenim de producció agrícola, produïm moltíssim, de vegades fins i tot amb coses que no són per menjar, com els biocombustibles, que això va també a més i a més a més a tot el món. I al final qui està portant, diguem, el menjar, diguem, a les cases són els petits productors. Tot i que això també està canviant, eh? I a més estem parlant, si inclús mirem el tema de la producció ecològica a Morta, el petit productor hi és, i n'hi és, però la gran empresa també ha entrat amb molta força aquí. Perquè clar, han de distribuir a la gran capital, la gent o no es plantegen de justament buscar un petit productor, anar amb una cooperativa de consum, lo fàcil per tothom és anar al supermercat, consumeixen moltes persones, necessiten molta quantitat, necessiten terra i és així el que està passant ara mateix. La Unió Europea compta amb 12 milions de granges, de finques, d'explotacions, no? Amb 25 milions de persones dedicades a la producció agrícola.